Venga. Comencem? Hola, Maria. Ai, així, no? Te pots sentar aquí. Molt bé. Fica-li així. Maria, t'estaràs una miqueta més avant. Fica't còmoda, vale? Fica-li a veure, sí. Sí, David, una miqueta més avant. Perfecte. Està fent-li això, Maria? Preparats? Molt bé. Més, així? Anirem cap allà. Així no agafem més? No, ja ho tenim fet. Ah, jo ho tenim fet així, ara? Sí, anirem cap allà. Tu estàs, si vols? Sí. Mira, si vos podeu ficar per així, anem a buscar un raconet. Sí. A veure, mira, si pugeu més escaló d'ahir. Un moment, arreglem un flaig. Molt bé. Mira, pujarem l'escalonet de dalt, ara quan acabi Marc. Vale. Vale? Pega-li. Jo allí, ara ja puja. Sí. A veure, una miqueta més. No, Màxim, cap atràs. Ahí, Maria, cap avant. És que anem a casar-nos. Com si estiguéreu a punt de casa, vos. A veure, doneu-vos la mà, que se note ahí, que respireu més propet, més propet. A veure... Un poquet més juntets. No, Maria, més cap avant, més cap avant, més cap avant. Arrima't, Maria, que no m'assega. Més cap avant, Maria, més cap atràs, Màxim. És que estic enamorant bé, Màxim. Clar, sí, m'ha caigut. Vale, molt bé. Què més, ahir? Molt bé, molt bé. Ja ho tenim. Ja, jo només, que som molt nerviós fer les fotos. Ara diran vostès per què. Per què? Per què estan ells així fent fotos? Estem en David Gil i Marc Prades. Així tenim. Benvinguts. Suposa que alguna foto així et ve. Sí, esperem que sí, esperem que sí. Ara veurem el resultat en directe. David Gil i Marc Prades és un tàndem de fotògrafs reconeguts a nivell internacional per tipus de fotos que feu. Tipus de fotos que feu. És una foto que són de casaments. Sí, ens dediquem... Una de les especialitats que tenim és la fotografia de bodes i, bueno, enguany hem tingut sort que en un directori de fotografia documental, que és molt important, que es diu Fletxa en Blanco, hem quedat entre els 10 primers de fotògrafs de l'any. Com va començar el tàndem? Va començar a l'UGI, farà el 2006, o alguna cosa així. Estem estudiant comunicació visual i me recordo que jo anava amb uns companys, David, nosaltres companys, els seus companys van anar de Seneca d'Erasmus, i un dia David m'ha dit, Marc, l'any que ve puc ser amic teu? I vaig dir, vale. I ja feu el tàndem. La veritat que fer casaments a Morella... A part, ahir va començar l'amistat i farà 3 anys que estem fent... I ja, clar, a Morella fer un casament, Morella ja queda bé, no ho posa difícil. Ja l'escenari del teniu garantitzat. Quan tenim boda a Morella, bueno... Ja té igual que siguen lletjos els nòvios, perquè és un poble més bonic que hi ha. A mi m'ha cridat molt l'atenció el que heu comentat de documental, perquè és una paraula clau, perquè vosaltres el que feu és trencar una miqueta aquesta ortopèdia i aquestes fotos tan postisses d'abans que se feien, quan fas un casament que t'has de posar aixina i estan com els nòvios tensos, perquè vosaltres el que feu és virar-ho cap a un tema més documental perquè capteu tots aquests instants d'una manera natural. Sí, nosaltres el que intentem, bàsicament, és contar una història i contar el que passa i intentar dirigir en la menor medida possible una acció. Llavors, el que fem és com aplicar quasi que el fotoperiodisme a una boda. És captar aquests moments reals, aquests sentiments, aquestes emocions. Són part de la boda, però moltes vegades els fotògrafs quasi que estem en una habitació amb els nòvios i la família i quasi que no es donen compte ni de què estem. Ha canviat molt, estic mirant les fotos, les estem compartint en tota l'audiència, ha canviat molt el concepte d'una foto de boda. Sí, ha canviat. No té res a veure. Jo me'n recordo quan estava començant, farà uns 8 anys, i era com una fotografia que era més marginal i això. I ara artísticament ha pujat molt, la veritat. Clar, perquè és terrible quan arribes a una casa i t'ensenyen l'àlbum. Però això és l'antic, clar. Sí, l'antic, sí. És que este, les fotos que feu vosaltres, el secret de l'èxit, on està? Mostrar la realitat. Jo crec que sí, jo crec que és que en ser naturals, en viure el dia, que la veritat és que el vivim molt intensament, estem totalment, diguem, dins de la història, però crec que un poquet és això, és que vivim un dia i contem la història conforme passa. Clar que busquem també algun recurs artístic, algun recurs creatiu, alguna foto posada, evidentment, però el 80% i escaig... Quina foto, per favor, i ahir suposa que és el sogre o el pare, no, el pare i la nòvia. És que, clar, ara en la pandèmia no es poden fer aquestes fotos. Tornarem, òbviament. El moment de la boda, que està tan trillat, heu de pegar-li la volta. Quin és el moment més fotogènic? El més fotogènic, el ball, per a mi, és el ball i l'arròs. L'arròs, també, sí. Allí saps que pocs arrossos t'estan tirant malament.
És un moment que és que tothom està al 200%, tu també, els nòvios també, hi ha tanta energia, bueno, aquí veus, hi ha tanta energia ahir que... Però això són moments, són instants que heu de captar al moment, vull dir, ahir sí que si te'n passes sí que te perds i se arròs que està per damunt i se si buic, no? Ahir has de tirar ràfaga al màxim de la càmera i... Ahir, mig segon abans, mig segon després, canvia la foto, totalment. Hi ha tres moments, un posat, segurament no, dona igual un segon abans que un segon després, però una eixida d'arròs o un ball... mig segon te canvia o menys. I és complicat treure a tot el món guapo. Bé, tots no són guapos, però... Intentem tirar bastantes fotos perquè... Ben tirada! Ben tirada, clar. A mi no me trau mal, quan me fa fotos de família i això. Sí? No me trau mal, i ja té mèrit. Escolta, les fotos de la teua boda, què les va fer el company? Sí, les vaig fer, sí. Van passar la nota, no? Sí, home. A partir d'allí vaig dir, als amics només farem mitja boda. Perquè vaig perdre la boda fotografiant. I n'hi ha algun moment que dius, ai, algun novi o alguna nòvia que dius, ai, és que no sé per on tirar. A vegades és un moment que també la gent s'està molt nerviosa. Perquè estan tensos. Sí, estan molt tensos. I sobretot a les fotos de posado, que tenim un quart o així a la boda, i és un moment que a vegades li costa bastant. Clar, els posados i això són més complicats perquè és veritat que la persona està nerviosa, ahir s'ha de relaxar, però els posados robados i això que feu vosaltres, que aconseguiu integrar-vos en l'ambient i que s'obliden una miqueta... Sí, per això estem bastant documental i el moment ja mos té la gent confiança, ja sap com treballem. Ara heu parat de fer fotos, el Covid ha parat econòmicament, ha parat les bodes, ha parat celebracions. En qüestió de fotografia, òbviament, tampoc telefonen ara per celebracions tant. Estem fent bastanta fotografia de família, ara. Ah, clar, de nuclis, clar. De naixement, de família. Embarassos. I, per exemple, prebodes també estem fent. Algun postboda que teníem pendent, que ja se farà. Evidentment, la pandèmia ha parat tot, però l'any passat, de fet, vam fer un 20% dels bosses que tenien arribat. No arriba al 20%. Sí, unes 10 entre els dos. Sí, però bé, sí que és veritat que tampoc hem parat, perquè al final acabes fent moltíssimes coses, i fotografia de família, per exemple... I carregats, perquè aneu carregadíssims. Per cert, que han estat, abans de començar este programa, ells, David i Marc, ja han estat fent fotos del preprograma, de què estem fent abans de començar el programa, i això ho veurem una miqueta més... Espera que... Nosaltres no ho hem vist, no passa el filtre de censura. A veure el que és. Per cert, que este tàndem estan en el top 10, alguna de les seues fotos que estem mirant, no sé si alguna d'aquestes, estan en el top 10 d'un directori internacional de les millors fotos de casaments. Algunes. Estes són algunes de les premiades. Sí. Estes són algunes de les premiades i és això. Realment vam tindre sort. L'any passat va ser un any molt roïn de bodes, com hem dit, però en quant a premis, la veritat és que hem tingut un any que no ens podem queixar, perquè jo, per exemple, no m'esperava. Si fa un any me dius... Fa un any, per exemple, d'este directori que estem parlant, Fletxa en Blanco, vam anar a un míting que se fa anual, que se feia a Sabadell l'any passat, a una concentració, que hi va quedar en el top 10, va entrar, que va quedar el 9, i van vindre allí en una emoció de dir, ostres, has entrat en el top 10, no mos ho esperàvem. I que un any després poguera estar jo i estiguem els dos, si m'ho dius fa un any, jo et dic... Els polítics no telefonen per a fer fotos de campanya, no? No, de moment no. Jo algun partit sí que he fet alguna vegada. Home, alguna vegada sempre he fet, és que he fet tot. En locals. I algun llibre, perquè Marc, vas fer la portada del Premi Planeta. La teua foto és la que triaren per al llibre de Cercas. Sí, l'hem passat. Aquesta és la teua foto. Quines fotos més espectaculars que feu. La portada, podem descobrir a la gent que... És el Delta de l'Ebre. Ah, és el Delta de l'Ebre? Sí. Ah, i és la foto. Quina característica té aquesta foto? Era una foto d'una postboda i hi havia el pare, la xiqueta i també una nòvia. I Planeta va llevar la part que no pegava. I també representa la història del llibre. Quina fotografia esteu esperant fer ara? Ara, fer bodes. Fer bodes, sí. Fer bodes, sí que... Que estava, no sé, no valoraven molt les fotos de boda, era com una cosa... Sí, era una fotografia menor. Ha crescut, era una fotografia menor, i ara no, eh? No, i les fotos també, està molt bé també posar un valor en un moment en el que està així una miqueta devaluat, que tots agafem el mòbil, posa't ahir i posa... Que tot el món se creu fotògraf, eh? I aquestes fotografies, la qualitat que tenen, la llum, de quina manera controleu tot, són uns artistes, de veritat, moltíssimes gràcies. Després parlem, no vos acomiadem perquè...
No els convidem a Marc i a David perquè després veurem les fotos i les coses que no s'han vist mai d'este plató. Per això, després ara en parlarem perquè ara continuem amb Morella. Ara continuem. Reveleu. Recorden que al principi del programa, fins i tot abans del programa, abans de començar amb vostès en el nostre directe, dos dels nostres convidats, que són dels millors fotògrafs del món, que és David Gil i Marc Prades, han fet fotos, també en directe, les han fetes. David i Marc, ja hem revelat, no? Recordeu que quan es revelava... Sí, se diu revelar també, així. Se diu revelar també? Sí. Això no ha canviat. Sí, sí. No ha canviat perquè... I també han estat en el quarto oscur, ixe, en l'habitació, perquè estaven ahí, pobres meus, sense llum, intentant... Tira-li. Ja teniu les fotos, no? Sí. Anem a compartir-les amb els espectadors, a veure quines fotos són. Ostres! Quina foto més xula! Quina foto més xula, maquillatge! Quina mirada més intensa i seductora, Màxim. Això és quan estaven maquillant-nos, perquè se maquillem nosaltres. Quina foto més xula! Ostres! Això és el corredor dels camerins, no?, de maquillatge. Quina foto, com m'agrada. Al final no en tinc una bona, eh? Quina foto més periodística, per cert. Que bonica, però genera com l'atenció, eh?, d'abans d'eixir al directe. La laca de Maria. La laca que no m'heu ofegat ahir de miracle, també t'ho dic. Bueno, això com està feta? Quina foto, més bonica. Això és la primera foto. Ah, mira, és Maria. Això és... Ah, és la meva mà i l'estil. La teva mà, sí. Ah. Clar, és que li doneu unes perspectives completament diferents que no se'ns ocorreria a ningú. Quina llum. Enfocar així. La llum, el color, que... El revelat. Ah, que bon... Ah, mira. Hem intentat un poc adaptar el que fem nosaltres en les bodes, doncs hem intentat en aquest moment que hem tingut... Mira, la boda de Maria Fuster, Màxim Huerta... Que bonic. Ah, mira, quan està repassant el guió, això és fora del plató, de Bona Vesprada. Estava estudiant. Com està estudiant ahir. Quines fotos més xules? Ah, mira, ahir a punt de començar ja en Morella. Ah, m'agraden molt, eh? Moltes gràcies. No, a mi no. Esta foto està molt bé perquè no és com el plano que fa Vicente, que me trau pitjor. Ahir te trau estilitzat. Això és que hem de canviar això. Com un pinzell, mira, un figurí. Com un pinzell. Ah, mira la foto. Ah, que xula! Per favor, la volem revelar esta i posar revelar. Som més antics ja que... Sí, també és revelar, també. Ah, també. I posar-la en un marquí. Esta foto m'agrada molt. M'agrada molt. Escolta, enhorabona per les fotos i el compromís que heu tingut en el programa i en fer el treball. Queden dos fotos. Ai, ai, ai. Que bonic. Me tiri a terra. Que bonic. Esteu com una parella total, ahí. Mira aquesta foto, per favor. És que sembla una finestra en República Dominicana. És que sembla una finestra en República Dominicana en l'hotel de luxe, Hotel Luxe Emperador. En la suite presidencial. Per favor, vull que acomiadar-vos i demanar-vos les fotos. El contacte. No, és que feu, de veritat... Quina foto més xula. Hem de dir que, per exemple, pels corredors, per totes les instal·lacions, també tenim una llum molt cenital, molt d'ascensor. Que dius, és fatal. Que dius, no és massa afavoridora, saps? I li heu tret ahir un partit. Escolta, impressionant. Moltíssimes gràcies als dos, David, Marc. Enhorabona, al pròxim llibre també vull que una portada vostra. Endavant. O sigui, ja directament. No només cerques. Gràcies per compartir el vostre treball en nosaltres.